Els que veu col·laborar amb el kit Deluxe, que hi havia els components per superfície, doncs del nostre instrument que hem fet la proposta, us vam enviar una caixa per tal que pugueu soldar els components i crear els vostres propis instruments. I ara us ensenyarem una miqueta com nosaltres hem soldat els components. Doncs anem a soldar el primer potenciòmetre, que agafem els mateixos cables, posem apuntalat, agafem el soldador, apliquem temperatura i soldem.